primer lloc, estic molt feliç. Molt feliç de tornar a veure-vos a tots així fa dos anys. Ja de l'última vegada que us vaig veure, recorde els moments aquells de confinament perquè van ser durs. Anava a veure a ma mare i tenia que veure la des del balcó per no contagiar-la. En aquells moments, la veritat és que era dur estar veient com la gent ens deixava i patia. I jo soc una persona molt nerviosa. La gent que me coneix ho sap, abrace a una farola, a una obra. En aquesta em diuen allò fan rosa. I la veritat és que estic contentíssim de veure-vos així i aquesta línia és un bon ànimo molt més que ens donarà a mi. Això ho tinc segur. Aquesta abraçada i aquesta felicitat que crec que tenim tots, vull compartir-la amb els premiats. Premiats que com bé heu vist tenen sensacions, emocions per tota una vida viscuta en les seves empreses de qualsevol càrrec com carrer. És important que persones com aquestes estiguin al capdavant d'empreses, empreses punteres, i que ens donin la seva saviesa per a portar-les endavant i seguir creant empleo i riquea al nostre poble. Moltes, moltes, moltíssimes gràcies a les tres per la vostra aportació al poble i a les vostres empreses. I ara sí, excel·lentíssim conseller d'Economia, Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Ocupació, amic Rafa Climent, excel·lentíssim conseller de Polítiques Territorials, Obres Públiques, Mobilitat i veí nostre, de Cap de Xent, benvingut al CIDA, al Cap d'Espanya, benvolgut Diego, alcalde del CIDA, vicepresident de la FEB de València, Juan Pablo Cur, autoritats, comissari jefe de la Comissaria de la CIDA i de Xenocí, representants de càmera, sindicats, representants polítics, companys d'altres associacions amigues i veïnes, de Val, de Xenocí, S'activa, envia també, com poden. I sobretot, empreses, amics, amigues, celebrem avui de manera molt inusual aquest sopar de gala. Inusual perquè lo normal és celebrar-lo una vegada finalitzada la Setmana de l'Economia. I una Setmana de l'Economia que, conforme estem veient, any rere any, triomfem. En un any ha sigut un èxit rotund, no sé les xifres exactes de participació, però més de 6.000 persones, més de 80 ponents, i ha sigut molt emocionant. La celebrem des de fa més de 14 anys i cada vegada tenim més qualitat en els ponents, tenim més gent més preparada i ponents que treballen en el món comunicatiu. Les ponències es van fer en un context molt diferent del que tenim avui en dia. Només acabar la Setmana de l'Economia i acabant la pandèmia que hem tingut, es va vindre aquesta nova situació mundial creada per una crisi a Ucrània. Això fa que hagin d'estar contínuament en un procés de canvi i de col·laboració entre totes les entitats econòmiques i socials. I gràcies a l'estreta col·laboració entre la nostra associació empresarial i el Departament d'Idea de l'Ajuntament del CIDA hem aconseguit aquests èxits. Això demostra i demostrarà sempre que la col·laboració pública o privada és fonamental perquè tots anem endavant. Gràcies a tot el Departament d'Idea i gràcies a l'associació empresarial, al seu equip, per tot l'esforç fet en aquesta setmana i en aquest acte. Aquesta força l'hem de fer valdre per a liderar la recuperació del nostre poble i de la comarca, aconseguint una recuperació estable. Segons les últimes dades econòmiques, que s'ha dit que nosaltres, la Comunitat Valenciana, estem per dalt de la mitjana en l'extensió d'empleo i en l'economia. És una molt bona notícia. Hem de recolzar-nos en la formació perquè necessitem professionals molt qualificats, perquè necessitem atraure aquesta saviesa. Per això hauríem d'apostar
Per atraure la formació universitària al nostre poble, sense oblidar-nos, per supost, de la formació professional, que pràcticament tots els sectors estan necessitats. Parlava en Amparo i en Vicent que no trobem gent, no trobem professionals i necessitem una formació contínua i de qualitat per a poder ser referents i per a poder tindre empreses que puguin lluitar en primera divisió, com per exemple també en l'hostaleria, millorant la professionalitat dels nostres hostalers en la formació i qualitat. I necessitem també ampliar l'oferta de l'hostaleria donant suport a les accions, com pugui ser el Tardeo o el projecte que s'ha comentat abans, Descobrint el Cida. El comerç, que gràcies a persones com Carmen, que avui venen vestides, igual que jo també vinc vestit, del comerç del Cida, hi ha que reforçar les campanyes dels cidenyes de dinamització comercial i podríem utilitzar, per exemple, els cines Colón per a donar aquest recursiu al CIDA, al centre, i utilitzar-lo com a motor de l'economia, si és possible, en temes comercials, perquè creguem que seria un dels motors principals del nostre poble. També la indústria cidenya és molt forta, creant les HMs famoses, que bueno, són paraules que molts de vosaltres no conegueu, i són entitats de gestió i modernització. Actualment, molts de nosaltres anem a treballar als polígons industrials, doncs esperem que d'ací un temps ja ningú diga que és un polígon industrial, diguin que són àrees industrials, àrees qualificades, on hi ha empreses de primera línia i primera magnitud. Aquestes àrees deuen ser atractives per a la ubicació d'empreses punteres, a poder ser tecnològiques, perquè és el que està demanant el mercat actualment. Per exemple, com li comentava en un moment, conseller, la gigafactoria de bateries que va ubicar-se en Port de Sagunt va ser un dels nous motors per a l'economia valenciana. Així al CIDA podem perfectament donar-li suport a totes aquelles empreses que vulguin ubicar-se per a donar servicis auxiliars a aquesta empresa. Totes aquestes empreses que poden ubicar-se també al nostre territori necessitem de formació, bé estava comentant, formació que necessàriament necessitem aquestes universitats per a tindre els enginyers i aquestes factories funcionen. No hem d'oblidar que el CIDA és molt forta en el sector agroalimentari i que així tenim grans empreses que produeixen tot tipus de maquinària que es porten a multitud de països. I també tenim empreses importants en sectors fonamentals, en serveis industrials o serveis mitjambientals. Tenim empreses capdavanteres, estem molt sensibilitzats en el mitjambient i és un de tants sectors que toquem. I com no, he de parlar d'infraestructures. Al canvi, perquè m'enviaràs conforme comentari en un moment, hem de millorar els accessos als polígons industrials nostres. Tenim carretera de Balat, en un problema de circulació important. Ara estem ampliant el polígono del Pla i, clar, en breu anem a tindre empreses allí que van a fer circular més de 1.000 camions al dia. Actualment, el polígono industrial té una circulació, el Pla, per exemple, té una circulació coherent, però en el moment que tinguem totes les empreses ubicades, això és una d'elles que estarà així, que és Grupo Mazo, té més de 1.000 unitats, sols en aquesta empresa sí que ha funcionat, allò ho col·lapsarem. Per tant, crec que seria convenient el poder desenvolupar un accés directe des de l'autovia al polígon del Pla per evitar aquest futur problema que és de segur que l'anem a tindre. També l'adequació dels barrancs. Diego sé que està treballant en aquesta línia, però des d'ací hem de reclamar contínuament. Tenim molts problemes quan venen pluges, es paralitzen els polígons industrials i sobretot tornen al de carretera del Prat. Fa dos anys ens va paralitzar el polígon dos vegades. Això per a l'economia sirenya és importantíssim solventar-ho i que des de la part de la conselleria, si fa falta el Ministeri, estem disposats a anar a fer falta que era poder desenvolupar i poder millorar tot això. El polígon de Materna, ara últimament s'ha generat unes notícies que, bé, hem parlat ja amb l'alcalde,
era fer-li saber el nostre, la nostra ajuda, que era tot el que faci falta per a poder solventar els problemes d'inundació que té les barres de les bases del SIRA. Però també és important pensar en la gent que està en aquest polígon industrial i també la gent que viu allí. No podem fer una obra sense comptar amb tot això i poder el valor com es pot apreciar dels seus naus industrials, de les seves vivendes, i hem de trobar una solució entre tots factible per a que aquesta connexió així la Carcaixent no represente la caiguda dels ingressos o dels interessos dels empresaris de la zona i dels veïns també. Estem a la disposició vostra per a poder parlar amb el bon nom de totes aquestes coses. I com no, m'havia deixat una part per a... No sé ja com dir-ho, són 20 anys una reclamació històrica d'aquesta associació empresarial, l'AP7, la connexió a l'AP7. Em dóna vergonya tornar-ho a dir, pareix que estigui parlant d'una paret de vegades, estigui a loco, però no. Fa més de 20 anys que reclamem l'eixida a l'AP7. Crec que és fonamental, perquè part d'aquests problemes que acabo de comentar es poden solventar si tenim eixida i adequem la carretera d'Albalat. Ens ajudaria a normalitzar moltes empreses que estan allí, que no existeix, la problema d'Albalat està, però no està donada d'alta en cap lloc, no figura, i nosaltres ens hem adelantat, hem fet un pla de prevenció en la zona per a emergències i demés, perquè és on més gent treballa de la nostra població i n'hi ha molt de risc també, d'inundabilitat, com de mitjances, en cas que haver algun sinistre seria molt complicat. Necessitem, urgentment, que es prenguin mesures en aquesta línia, que ens ajudeu, que hi ha una vegada per totes, perquè hem estat en el Ministeri, hem pogut fer gestions, però pareix que estem en un camp molt. Necessitem que aquesta connexió a l'AP7 sigui una realitat quant abans millor per el benestar dels nostres empresaris i ciutadans. Per cert, tenim pendent una reunió en delegació de govern en aquesta línia i estem esperant resposta d'ells. Aquesta reunió es va convocar amb companyia de sindicats, de sindicats també, que també estan apoyant aquesta idea. Ja cada que vaig a fer una mitja, no patir. Sopar tranquils, que mentre no donen visto de trazo o eixida, el sopar està calentet ahí i el sopar no donen seguida. Però no puc oblidar-me ara que el govern, l'economia, no es mereixa des de així, des de la nostra comunitat o des d'Espanya. L'economia es mereixa des d'Europa. I el SIRA ha de ser proactiva, proactiva en trobar aquests fons europeus tan importants per a poder desenvolupar tots els projectes que us he comentat. Per exemple, els fons Next Generation, que estic totalment segur que des d'ací, en el Departament d'Idea, tenim molts professionals experts en aconseguir aquests diners en una activitat de telèfon o casa en test per viacar-me en això per aportar tots els diners que ens fan falta per a fer els ponts, les rotondes i per a fer tot el que fa falta. Carme, des de ser un recolzament total, a tu, Departament de Tu, per a seguir treballant en aquesta línia. T'has manejat 9 milions en guany, jo espero que l'any que ve li fiquem un 0 darrere i en siguin 90. O també n'hi ha ajudes per a 50 empresaris, que d'ací també n'hi ha 50 empresaris. Per exemple, el Key Digital, que és un recursiu per a que les empreses puguin digitalitzar-se a xicoteta escala, i entre moltes altres ajudes, i per això, com no sabeu les ajudes que n'hi ha, que diu així a Núria, profiteu-se d'ella, que ella les sap totes, no n'hi queda ni una. Parleu amb ella que us ajuda. Us diu el caminet, el telèfon, la persona a la que heu de contactar. Segur que des de l'associació empresarial us podem indicar on està, qui és i com s'ha d'aconseguir aquesta ajuda. I ara sí que acabo. Agrair als nostres associats, als col·laboradors i als patrocinadors de Caixa Popular, Camp de Golf, la Mariana, Càmera de València, i me'n deixo un. Juan, que els cotxes són molt xulos, que tinc un problema en acabar. No preocupes. Nosaltres des de l'associació empresarial seguirem esforçant-nos per aconseguir el millor per a tots vosaltres. Sols vull demanar-vos una coseta. La vostra ajuda i el vostre recolzament. Sense vosaltres, tot això no és possible. No estem així perquè a mi m'haig d'entrar ganes aquesta nit que vingueu tots. Estem així perquè treballem per a tots vosaltres de l'associació empresarial.
tengo una junta directiva que a veces ya por ti, que es junta divertida. Y Andrés, que lo fa això, que no sé per amistat, pero sí que lo fa divertir, menos mal. Gracias, Andrés. Gracias. Está ficant-se a cotxet en estos moments, pero ya lo he sabido. Gràcies a tots per el vostre recolzament, gràcies per l'apoio, per el vostre temps, per les hores, amb els membres de Junta Directiva que avui no han pogut estar així, també que des de casa ens ajuden molt i molt. Gràcies per estar així, no veureu sense un detall que us han de donar després en plantacar el sopar i sense el meu abraç, això segur. Moltíssimes gràcies, desitjar-vos que gaudiu d'una nit espectacular, conforme és la que us està fent, y es de Chen, es presente en el campo.